avui s'ha celebrat la mesa que havia de definir el que serien les plantilles pel curs vinent en base a l'acord que es va signar el 31 de gener. Recordeu que era un acord que es basava en 4.714 dotacions, hi havia una part que eren 1.214 dotacions, que de fet el departament ja les va oferir en mesa el 23 de novembre passat. Després hi va haver el que van ser totes les negociacions posteriors que van portar a ampliar, i de fet va ser el gruix de l'acord, diguéssim, aconseguit per la part sindical, van ser 3.500 dotacions, de les quals 2.850 havien de servir per la reducció d'una hora lectiva i 650 a altres millores d'atenció a l'alumnat, que també lògicament tenen a veure amb les condicions laborals. A dia d'avui, diguéssim, el que ens ha preocupat és que el departament no ha descartat fer servir una part que encara pensem que es pot quantificar en base a la poca informació que se'ns ha donat. En particular, hi ha 230 dotacions que tindrien un cost de 9.200.000 euros que no se'ns ha detallat a què es farien servir. No, quan parlem d'aquestes 230, doncs no concreten com quedaran, en què es podran reconvertir en dotacions, i aquesta és la petició unitària que també hem fet avui a la mesa, perquè és molt difícil arribar a una negociació si les dades no són clares. No? I avui, unitàriament, torno a dir, hem fet aquesta demanda i hem fet aquesta denúncia com ja l'havíem fet en les diferents comissions de seguiment que hem tingut en la negociació d'aquest acord. I el departament no ha descartat utilitzar-les per a increments de matrícula, la qual cosa per nosaltres seria un incompliment de l'acord. De fet, la proposta del departament que ens ha fet arribar en les 650 dotacions que s'havien de negociar, el que proposa és la recuperació de 0,7 hores per grup d'ESO en instituts de més d'11 grups, que ho quantifica en 350 dotacions, i un augment de mitja dotació per les escoles de més de 20 grups, que serien 70 dotacions. Per tant, estaríem en que el que se'ns ha concretat són 420 de les 650 dotacions que quedaven fora de la reducció, i això no ha descartat que la diferència es faci servir per un increment de matrícula. Llavors entenem que seria un incompliment d'acord, repetim, i nosaltres, de fet, el motiu de la roda de premsa no és que nosaltres volem sortir de l'acord, sinó que és demanar-li al departament que no se'n surti. Una tercera pota de les nostres reivindicacions unitàries era que aquestes 650 dotacions que teníem sobre la mesa tècnica per negociar anessin a cobrir els terços de jornada, a passar d'un terç a mitja jornada. Els terços de jornada és una reivindicació que tenim els tres sindicats, és un treball precari, com a sindicat era la proposta per negociar en aquestes meses tècniques. Millora la conciliació familiar, millora la precarietat dels treballadors, perquè passen de 10 hores passen a una jornada superior, d'un terç a mitja jornada, millora les condicions laborals, millora també l'organització del centre, perquè tenen com mitja un terç de jornada més per poder distribuir per desdoblaments, per manca de professorat quan hi ha baixes, i a més millora també els alumnes, vull dir que augmenta també la docència i millora també en quant als alumnes. Es materialitzaven aproximadament amb unes 440 dotacions de les 650, però l'administració ha optat per una millora a l'ESO, donant el 0,7, com ha dit el Ramon, a l'ESO, i donant mitja jornada als centres que tenen més de 20 línies. Bueno,
això és, no era el que nosaltres hem demanat sindicalment i clar, considerem bueno, doncs que ens hagués agradat i haguéssim hagués millorat tot absolutament tot, a tots els agents que estan dintre dels centres, aquesta reducció d'un terç de jornada. I no han atès aquesta proposta, no? Ells, nosaltres considerem que això no és negociació, però perquè és el que volien avui i així ens ho han manifestat, era un sí a la seva proposta.